T'he amat, armada i anodina, només per foga i sense foc. El cromo fàcil, no amoïna i ja conviu amb la rutina i no fa mal ni lleig en lloc. T'he fet per joc, suemo, taronja, i em plaus fogosa de foguet, sensual i tosca en l'uniforme, com la guerrilla fent maniobres per entre els arbres del passeig. T'he mutilat per ser completa en la bravesa de la sang, amb cicatrius de batalleta, boi sostenint la matralleta que fa respecte i dona rang. T'he armat postal, perfil, medalla, honor, valor, reputació. Podran semblar-te faramalla, tants simulacres de batalla, però m'entén del tot la por. Vaig haver de confessar que el dret d'aquella tribu jo no el veia massa clar, que els seus tambors de cuino no servien per jutjar els meus fatals equívocs, que voldria davallar d'aquell nefast patiu. Em van dir que ja era tard, que res de fer-se enrere, i que els seus déus tutelars s'abrien les dreceres i em donien el nou part de forma traturera, el gavard i el part, el puma i la pantera. Allà dalt d'un cadafal inhòspit, fred i pèrfid, em mancava un animal, un esperit benèfic, i en l'horrible ritual vaig resultar patètic, per trivial, per desdanyar el sincrètic. M'he projectat sobre plànols i mapes, reconeixent a distàncies de mi els accidents naturals que ens atrapen, llocs que són casa i aculls del camí. I he distingit el dibuix de l'espai, mons coneguts, propietat dels meus dies, i he desitjat d'anar allà on no he estat mai i m'he ignorat de l'alegria sentida. En les cabòries vitals, el pensament desdibuixa les fetes originals, les ensucre, les enutge. Les raons van posant pals a la roda que va fluixar. En aquest esbarjo fals no se sap ben bé què es jutja. Cal tornar als fets primordials, baixar del tren de la bruixa i asseure's dins dels vessals per pensar sobre la pluja. El temps et fa baixar el seu tobogan amb jocs de simulacre d'emergència i llisques per la llera de la sang i reflexivament amb imprudència. I a mesura que això baixa, et vas fent gran, que m'agradaria, conversa, i el cos se t'accelera, complicant, o el fregament refrena aquesta inèrcia. I avall vas descendint en un passeig, sense descarrilar, sense mareig, endut pel remolí, lluint somriure. I quan hi ha el gent més brusc, o el rost més fort, gaudeixes amb esport el risc de mort, perquè és temptar els perills el que et fa viure. Hi ha poemets tan foscos com el fons d'un taüt, d'una intimitat tèrbola i un àmbit claustrofòbic, on el cant del poeta té un to fantasmagòric, no per fer por i misteri, ens per amor, torçut. La forma del missatge regolfa dins l'embut i va engolint el món a un clos obligatori. Sense cap marc obert i sota un pes marmori, el poema s'obtura, perd tota l'amplitud. I així es podreix, ambigu, per esta i contús, el vers,
en ortopèdic, viciat, de sanatori, descomposat, corrupte, en nauseabund desori, tot bafs nocius i pestres, tan naturalment pur. La meva sòlida solitud flota despresa de les distàncies en un cel vaga i desconegut, buida d'estorbs orcs i quiti d'àncora. El missatge sonor no és per als cervells gansos. Hi ha un fet que el dificulta, intèrprets potencials, perquè en ell les paraules són i no són formals. I aquesta imprecisió ja no permet descansos. S'han d'escoltar molts graus i anar-ne fent balanços. Els mots en tant que idees i en tant que musicals. Com eclosió d'espectres i estrèpit de timpans. Potser el més adient és deixar els timpans mansos perquè hi flueixi l'aire del pronunciar total, articulat, el somni i el gemec animal. Potser ens cal desxifrar amb una intuïció arcaica que assimili l'amplada del més lleu balbuceig i senti com ressona pel riu el bombolleig. Cal que la nostra llengua s'ofegui en argot d'aigua. Rum, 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 rum.